Una de les primeres decisions de la Junta Gamper va consistir en triar els colors i l'escut del club. L'emblema es va resoldre ràpidament. Van adoptar l'escut de la ciutat i, posteriorment, se'n va dissenyar un de propi. Sobre l'origen dels colors blau i grana hi ha diferents versions. Una diu que eren els colors corresponents a les faixes blaves i vermelles que usaven els jugadors segons pertanyien a un equip o a un altre. Per mi és una mica difícil dir-los exactament d'on procedeixen els colors del Barcelona. Ara, una cosa sí que sé segur, i és que corresponen amb algun club amb el que el meu avi tingués alguna relació, abans de venir a Barcelona, evidentment. No pot ser cap cantó suís, perquè l'únic cantó és Ticino, que és un cantó italià, o sigui, el meu avi era suís-alemany. Llavors, Zúrich tampoc, Àreu tampoc, llavors ha de ser algun club. Podria ser el Basilea, però no tenim l'absoluta certesa de que jugués en el Basilea. Podria ser un club d'atletisme, podria ser un club de ciclisme, perquè l'avi va fer totes aquestes activitats deportives. Se hicieron los colores del colegio algo más oscuros. Y esos eran precisamente, mi padre dijo, esos son los que jugamos aquí con el Barcelona, son los mismos que los que jugaba yo allí en el colegio. El colegio se llamaba Merchant Taylors, un colegio fundado ya hace 300 años. Una altra versió atribueix l'origen dels colors blau i grana a un d'aquells llapis de dos colors que s'usaven abans, amb el qual estava jugant un dels assistents a la reunió. Un cop descartat l'escut de la ciutat, van buscar un disseny nou. Després de donar-hi moltes voltes i discutir-hi molt, el secretari Lluís Dussó va exclamar: «Això és una olla!». Gamper va aprofitar la imatge i va dibuixar una olla que va esdevenir el perfil del nou escut. El que estava molt clar de bon principi és que el nou anagrama havia de tenir les 4 barres, la creu de Sant Jordi i els colors blau i grana amb les inicials del club.